Les dones avui dia parlen de la seva sexualitat lliurement? És encara la regla un tabú? A tot arreu al món, les dones poden decidir sobre el seu cos? Es reconeixen les feines de cura de les dones? Quantes dones coneixes que hagin decidit estudiar en l'àmbit de la ciència o la tecnologia? La cosificació sexual de la dona està encara present en el nostre dia a dia? Es segueixen culpabilitzant a les víctimes que han patit agressions sexuals? Aquestes són algunes de les preguntes que ens suggereixen les imatges, textos i il·lustracions de les artistes que volem presentar-vos avui. Han nascut iniciatives que reivindiquen els drets de les dones, que lluiten a través de l'art, la creació i el sentit de l'humor per la igualtat de gènere. Desmuntem el patriarcat, trenquem amb els estereotips de gènere. Us convidem a aquest petit recull d'artistes feministes. Per suposat, aquest només és un petit recull, hi ha moltes més, us animem a que compartiu les que coneixeu i esperem que aquest petit recull d'artistes i de perfils d'Instagram us hagi servit d'inspiració per crear els vostres propis missatges feministes o, si més no, compartir situacions que vivim les dones per visibilitzar i donar veu a la lluita per la igualtat de gènere. Per més informació i per més consells, al nostre blog.